Benvinguts a l'exposició Cap dia sense música. Hola, bon dia, soc Oriol Urugueroles, professor d'Història de la Música del Departament d'Història de l'Art de la Universitat de Barcelona i un dels comissaris d'aquesta exposició. Jo soc la Mercè Gras, historiadora i arxivera de l'Arxiu dels Carmelites Descalços de Catalunya i Balears, i juntament amb els altres comissaris, Lluís Bertran, investigador i editor científic de l'Instituto Complutense de Ciencias Musicales, i Pedro Rueda, professor de la Facultat de Documentació i Mitjans Audiovisuals de la Universitat de Barcelona, volem convidar-vos en aquesta exposició que han organitzat el CRAI de Fons Antic de la Biblioteca de la Universitat de Barcelona i també el Museu Diocesà de Barcelona. El nostre propòsit és donar a conèixer i reivindicar els fons musicals que custodien aquestes dues institucions i que donen una gran idea del ric panorama sonor i musical de la Barcelona del segle XVIII. L'exposició l'hem organitzat en 6 àmbits temàtics i hem afegit com a novetat una cartografia urbana que mostra la densitat sonora d'aquell moment, del 700. Així mateix, també hem afegit uns codis QR vinculats a una música, perquè és una exposició que sona, això us ho diem perquè vingueu amb el mòbil i amb uns auriculars, perquè així podreu escoltar una música per cadascun dels àmbits musicals que us hem proposat. De fet, d'aquestes músiques que sonen en aquesta exposició, unes 5 o 6 músiques corresponen o són inèdites, és a dir, que les hem rescatat dels arxius, les hem transcrit, les hem estudiat i les hem enregistrat. Per tant, també és important destacar aquesta recuperació patrimonial sonora per aquesta exposició. Doncs bé, esperem que vingueu a veure l'exposició, que vingueu a escoltar-la i a totes les conferències i visites guiades que hem muntat al voltant d'aquesta exposició. Recordeu que aquest dimecres dia 11 a les 6 de la tarda hi ha una conferència aquí al CRAI Biblioteca de Fons Antic, a la sala de manuscrits, a càrrec de Lluís Bertran, un altre dels comissaris de l'exposició. La darrera visita comentada de l'exposició és el dia 18 a la 1 del migdia i l'exposició s'acaba físicament aquí el dia 19. Per tant, a partir d'aquella data, el que sí que podeu fer és anar també a l'exposició que està en el Museu Diocesà de Barcelona, a la Casa de la Pia Almoina, i que durarà fins després de Reis. Moltes gràcies.